tots. Moltíssimes gràcies als mitjans de comunicació que esteu ací reunits per a que vos fem la presentació oficial de la primera semifinal de la història del concurs internacional de paella valenciana sueca, que té 63 anys. I com no, doncs, esta primera semifinal anem a fer-la a nivell autonòmic de la Comunitat Valenciana, en la qual tots aquests concursants que vulguin participar al concurs internacional de paella valenciana sueca en la seva 63 edició, que serà el 15 de setembre, tindran que vindre ací a Vinaròs, a este meravellós poble que hem tingut el plaer de conèixer uns dies abans, i presentar-se ací i concursar amb les mateixes bases, el mateix format que fem a Sueca. Tenen que vindre ací per a que d'aixòs 48 participants que ara vos comentaré que s'han presentat, sols els 40 tindran la fortuna de poder participar. I després d'aixòs 40 que van a participar, doncs com no, n'hi hauran 12 classificats, les 12 millors paelles. Val? Jo vull donar les gràcies a la senyora alcaldessa Maria Dolores, moltíssimes gràcies, també a la regidora de Turisme, Mercedes, que no ha pogut estar així avui tampoc, però és important perquè de la part turística que ells van a promocionar aquest concurs, també doncs, això crea una sinergia amb Sueca, que tenim altres parts turístiques, no una platja tan meravellosa com esta, però tenim els camps d'arròs, la muntanyeta dels Sants i altres elements. També tenim la platja de Palmeres, però no com esta platja, però així ja podem crear sinergies de diferents entorns. Jo també vull donar-li les gràcies, que no està així present tampoc, per diferents motius d'agenda, al regidor de serveis, José Brito, i després el regidor d'Hisenda, Luis Gandia, que són les dues persones que jo més vincul he tingut i estic treballant aquesta semifinal, que també estem en el comitè. El comitè d'aquesta semifinal està format per la senyora alcaldessa, per els regidors que he comentat i per jo present. ¿Vale? També vull presentar-vos així Adolfo Cuquerella, que és el coordinador i cuiner oficial del concurs internacional de paella valenciana sueca. És la persona de confiança que tinc jo dins del meu equip, on ell té tot el tema gastronòmic i és el que vela perquè tot es faci correctament. ¿Vale? Vos comentaré un poquet ell també. També no em voldria passar sense que també donar les gràcies al director general de Desenvolupament Rural, Javier Benito, que és una de les persones que va ser el vincle entre nosaltres i Vinaròs a través del seu regidor i que va explicar al projecte també que vostès en seguida vos agafaran el testí de poder fer així la semifinal. I també vull disculpar a l'alcalde de Sueca, la regidora de Turisme Paelles, l'alcalde Dimas Vázquez i la regidora Manuel Eje, que tenen que estar avui així, però per temes d'agenda a última hora doncs no han pogut acudir. Tots sabem com són aquestes coses, venim d'un cap de setmana llarg, han hagut festiu, llavors doncs, moltes vegades quan tornes doncs, tens moltes coses que atendre. Val? Pues jo en principi, el que he comentat abans, és un orgull per a mi com a direcció del concurs internacional, perquè nosaltres normalment tenim al voltant de 7-10 preinscripcions per al concurs internacional de paella valenciana sueca. D'aquestes preinscripcions, per invitació, convidem. I sempre teníem una regla a seguir. No? Teníem 3 concursats locals, teníem 14 de la Comunitat Valenciana, 13 de la resta d'Espanya i 10 de fora d'Espanya. Però les circumstàncies van canviant i veiem que hi ha molta demanda també de part de fora d'Espanya, que cada vegada volen vindre més. I tenim un greu problema quan volíem triar o convidar a eixos de la Comunitat Valenciana, perquè clar, ne tenien que agarrar 14 i nosaltres, de 50 que se n'apunten, pues és molt dolent dir-li que sí a 3 que no. Entonces, un any hem aconseguit, gràcies a l'Ajuntament de Vinaròs, que hem firmat aquest conveni, els dos ajuntaments, en poder fer aquesta semifinal així a les mateixes pautes que Sueca. Per tant, d'enguany hem obert unes inscripcions per a que puguin participar un màxim de 40, com a Sueca. I ens hem quedat sorpresos que s'han apuntat nada més i nada menys que 52. Dels quals, d'aixòs 52, hem hagut que excluir a 6 que no han complit amb les bases, perquè nosaltres som molt rigorosos en tot allò que fem, en les bases, en el jurat. És un concurs el més rigorós que crec jo avui que n'hi ha en Espanya i segurament en el món. A més, una volta fet aquest triatge, s'han quedat 46 admesos, dels quals un és d'Alacant, 4 de Castelló i 41 de la província de València. Ara, en breu, quan li passi la paraula a Adolfo i Adolfo li passi a l'alcaldessa, farem el sorteig, tirarem així
els 46 que s'han presentat i per fer-ho més fàcil, quan tenen que vindre 40, és més fàcil retirar-ne 6 que es queden de suplents i els 40 que se queden dins, que es nomenarem, són els que vindran a la semifinal. Jo li passo la paraula perquè un poc tècnicament Adolfo vos parli de com serà el procés del concurs i després la senyora alcaldessa ja tanca. Vale, bon dia a tots. Continuant a la presentació que ha fet el director del certamen, Toni Landete, jo, com bé ha dit ell, sóc el coordinador gastronòmic també en companyia de Toni a nivell mundial. Independentment que la meva vida professional està dedicada a l'hostaleria, en particular a la roceria. El concurs internacional de paella valenciana i sueca possiblement fos o és el més antic que existeix a nivell nacional. Aquesta edició que anem a celebrar aquest any 2024 va ser la 63 edició, de la qual sempre en les 62 edicions anteriors les paelles sempre se cuinen en llenya de taronger. I així no anàvem a fer una excepció. Anem a cuinar-les igual. Anem a cuinar-les en llenya de taronger. Això va ser serà el dia 15 de juliol, ¿vale? I el dia abans, dia 14 diumenge, a les 7:30 de la vespre, farem una masterclass, però anem a fer-la a gas. A gas per la situació, no anem a fer-la, ¿vale? Perquè anirà dalt d'una tarima, bueno, en fi, hi ha unes coses específiques que no se podrà cuinar a la llenya. Però el dia següent, el dia del concurs, sí que se va a elaborar tot en llenya. Tots els participants van a tindre els mateixos ingredients. Tots, ja prepararem un set a cada un d'ells, ¿vale? Entonces, en el tema dels horaris, que ja els tenim ahí escrits, ells vindran, arreplegaran el seu set i anirà cada un al seu puesto. Va ser un recinte obert on el públic pues, podrà veure com s'està cuinant. No sé, qui no ha cuinat en esta vida una paella valenciana? Pues tots saben cuinar-la, no? Però sí que és molt important per a mi, com a professional, el separar o dir que l'altitud i l'aigua són dos elements fonamentals perquè un arròs, ja no parlo d'una paella, sinó d'un arròs, mos isca d'una forma o mos isca d'una altra. També, cuinar a llenya i cuinar a gas, els gustos van a ser diferents, però bueno, no deixa de ser una elaboració, que per a mi, aquesta elaboració moltes voltes parla en gent periodista i me diu que se podria catalogar la paella valenciana com a un plato d'alta gastronomia, perquè per fer una bona paella són mínim 2 hores per a poder elaborar. ¿Vale? Bueno, molt agraït de la meva part a través de Toni i de la senyora alcaldessa el poder fer esta, per primera vegada la semifinal a nivell de la Comunitat Valenciana, que pense que això va aportar a la ciutat de Vinaròs un antes i un després. Si no, como digo yo, tiempo al tiempo. Gracias y buen día. Bon dia. Des de nosaltres, jo com a alcaldessa de Vinaròs estic molt contenta de que se faci la primera semifinal del concurs internacional de paelles de sueca aquí a la ciutat de Vinaròs. A donar les gràcies a Toni, que és el director, és l'organitzador i el director d'este evento, i també a Adolfo Cuquelles, que és el coordinador, i sobretot per la bona sintonia que hem tingut des del primer moment. Este projecte se mos ha presentat i com este nou equip de govern ha apostat també per portar diferents eventos a la ciutat de Vinaròs, quin evento podria ser també molt important a nivell gastronòmic que pogués portar-se la primera semifinal. Jo crec que apostar per aquesta semifinal en la ciutat de Vinaròs és apostar per la projecció internacional que podem donar a nivell de turístic i posar el nom de Vinaròs a nivell de la Comunitat Valenciana, perquè ja que és la primera semifinal a nivell de comunitat, però també hi ha que pensar que la projecció internacional que té aquest concurs també posa el nom de Vinaròs arreu de tot l'estat espanyol. Per la qual cosa estem molt satisfets, hem apostat per aquest nou evento i crec que aquest nou evento
estic, agafo les paraules que ha dit Adolfo, que jo crec que haurà un antes i un després. Perquè un evento d'aquestes característiques en aquesta ciutat mai s'havia fet. I jo crec que també el puesto que s'ha triat per poder fer aquest evento, que ells no ho han desvetllat, però ho desvetllaré jo com a alcaldessa, és el que és la part del fora forat. És a dir, és una part que teníem quan se'ns va fer la proposta, primer teníem que pensar en l'ubicació. La ubicació crec que és idònia en el fora forat. Anirà tot en unes instal·lacions prèvies en la qual adequarem tota aquella zona perquè sigui, és una època estiuenca en la qual fa molta calor, però s'ha preparat de forma de que tots restauradors que ens venen a la nostra ciutat que puguin treballar el més còmodament possible i que després que també és una forma també de donar a conèixer també el nostre poble i perquè ja que estem al costat de la Mediterrània. No res, invitar, donar les gràcies per començar en aquesta ciutat i donar també les gràcies a tots els que han treballat en aquest evento, perquè la veritat que ha sigut una coordinació total i absoluta des del primer moment en el qual se va presentar. Hem estat tot aquest equip de govern totalment d'acord en aquest projecte i la veritat, esperem que sigui tot un èxit. Jo d'aquí aprofito perquè aquest evento que tingui la trajectòria que té que tindre, que se doni aquesta publicitat i que aquest cap de setmana, en el mes de juliol, tant diumenge en la masterclass, que suposo que serà una cosa diferent que aquí no s'ha fet mai en quant a que és la cuina d'arrossos, però el que és la el concurs de paelles, la semifinal, perdó, del concurs de paelles, jo crec que serà espectacular perquè veure 40 persones treballant en uns ingredients en el mateix tipus de condicions i d'aquí és un goig que d'aquí surten els 12 que estaran seleccionats per poder després participar en la final de Sueca. Moltes gràcies a vosaltres i esperem que, com tu has dit, Toni, com tu has dit, Alfonso, que sigui un antes i un després per a la nostra ciutat. Jo puc anar a dir una cosa, clar, és que sentint-te... Sí. Després d'això, vosaltres ja tallareu i mesclareu, no? De l'ordre. Bé, el que estava dient abans, i ha dit la senyora alcaldessa, que van a veure 40 concursants, jo soc dels primers que m'he sorprès, perquè quan hi havia una preinscripció i se n'inscrivien 50, sense fer cap esforç i apuntant-te i acudint-te aquest dia, jo vaig pensar, vinc a Vinaròs, que estem a 2 hores de camí, doncs hi haurà gent que se farà darrere, i el que ve d'Alacant, doncs encara té més hores. La sort és pas de Castelló, que se n'apunta més perquè ho tenen a prop. Entonces, clar, quan se n'apunten 50 i pico, dic, hola, això és serio. És a dir, la gent, jo ho tenia clar, però això m'ho ha confirmat la importància del concurs. I damunt una altra cosa, ens informaren que aquest dia fan el concurs de llipebre del Palmar, que coincidís, del Palmar, que és un concurs també prou important. Doncs hi ha concursants que van a no anar al Palmar i van a vindre així. A no ser que després quan estiguem d'aquí es lleven, no? Però vull dir que és prou, per a mi és prou emocionant. També volia dir que abans hem oblidat nombrar també la importància dels patrocinadors, perquè hem parlat des de Sueca, en aquest cas, la persona que està fent la coordinació junta a la regidora de Sueca i els patrocinadors que tenim així han volgut involucrar-se. És a dir, que també van haure, d'alguna manera, un alivi econòmic en algunes partides perquè tenim arròs d'Axa, que se'n ficarà l'arròs, carmentita, que se'n ficarà totes les espècies, la safrà i tal. Tenim olis pal, que són olis de Palància, que vindran així i ens donaran l'oli. Són els mateixos que gastem allí. Verdures i fruites a la BAU, és a dir, tot el tema de les verdures i escaragols ens ho duen des de València, de Mercavalència, que té una part allí. Després tenim Intercum, que és la interprofessional de carn de coní, que volen promocionar la carn de coní espanyola, i també van a promocionar-nos el pollastre. Com no, el grup Osada ens va proporcionar els pollastres de corral, perdó, Intercum és conill, he dit abans. Després també tenim Indústries Garcima, que és el que va ficar tots els... l'equipo, el kit, que és com una barbacoa on se fica la llenya en un trevere i el caldero i la paleta per poder cuinar, perquè no estiguin acatxats. Això són els que directament van estar dins de la paella, no? Però després hi ha hagut altres patrocinadors, hi ha alguns que involuntàriament vindre no han pogut perquè no tenen res que oferir directament, no tenen res, com pugui ser que en aquest cas sí, Pastas Gallo va estar així promocionant un caldo que té, estarà cuinant en directe, tenim Túria, que va també a donar un poc d'hidratació a la gent de peu i després en el càtering que faran pels convidats, igual que Destilleries Ferri, que vol vindre a promocionar la Casalla Valenciana, si no sé si la conegueu, si no tindreu ocasió de conèixer-la.
Tenim a Coca-Cola també, doncs, per tots aquells refrescos i aigua, doncs, basta refrescar-nos perquè en tot moment els participants estaran hidratant-se, es donarem aigua, tenen prohibit beure alcohol i fumar dins de l'espai. Després també tenim Bodega Vicente de Gandia, que a través del seu vi que està promocionant, el Miracle, ens sortirà al càtering d'aquest vi. Xovi, no sé si ho conegueu, maionesa Xovi també, per el tema del càtering també ens aportarà alguna cosa, i Cafè Herbàs, doncs, que vol tenir un detall en els guanyadors també i en el jurat. Ara després nosaltres anem a tenir també una xicoteva reunió per acabar de tancar qui serà en el jurat, perquè en el jurat sí que vos podria dir que directament estarà Adolfo com a coordinador del concurs i a més serà el president d'aquest primer semifinal en el jurat. També hem pensat convidar al guanyador del concurs de Llagostí, d'enguany. Enguany, doncs, hem pensat de convidar-lo ell, que és un referent important, com no també a un representant, a la presidenta de Gastronòmic, Vinaròs Gastronòmic, que és una part important, i a partir d'ahir, fins a un màxim de 8, ara el que anem a reunir mos també ja parla. En fi, i si vol alguna paraula, alguna coseta, alguna pregunta? El tema de la masterclass, exactament com serà? T'explico un poc. Bueno, més que una masterclass, va ser un show cooking, perquè la masterclass normalment és quan hi ha una persona cuinant i de front hi ha més gent que va continuar fent el mateix. Anem a fer un show cooking i serà en el passeig, és que no sé com se diu, el fora-forat sé quin és, el passeig on està este l'àgora. Allí, la idea és allí, ficar una tarima i sobre aquesta tarima fer el show cooking. El show cooking estarà Adolfo cuinant directament i el que volem fer és que són 2 hores, ¿vale? Perquè per fer una paella quan toca són 2 hores. Pues estarem fent tot el procés. Jo estaré de presentador speaker i convidarem a gent que puja i que estigui directament, que puxen, que vegin, que estiguin interactuant amb nosaltres. Com no, per part de l'alcaldessa pot estar amb nosaltres també, pues, parlant amb aquestes que parlarem de Sueca, parlarem de Vinaròs i crearem aquesta sinergia, aquesta germanor. I si algun autoritat més té que estar, doncs estarà allí. Però se farà, la idea és fer-ho a les 7:30 perquè a les 9:30 estigui acabada i després també doncs, que la paella doncs, degustarem, la donarem a degustar. També una cosa que se n'ha oblidat, les paelles que se van... Vol dir-ho vostè? No, dir-ho. Vale. Les paelles que se van aprovar, i si dius, és 40 paelles, que les degustarà el xurà, les provarà, després s'eixiran i se regalaran a tota la ciutadania i visitants que estiguen perquè la proven. ¿Vale? Això se farà a través dels tiques, que més abans l'Ajuntament ja comunicarà perquè puguen arreplegar els tiques en antelació i canviar-los per aquesta ració. Segurament farem menys tiques dels que n'hi ha per curar-nos en salut i després, si ens sobra, se donarà a tots perquè tots puguen també degustar-la. I després tenim un càtering doncs, per les autoritats, per els cuiners, que és molt important, que estan des de les 8 del matí allí de peu treballant, per els mitjans de comunicació. I Vinaròs Gastronòmics seran els que faran el càtering. Tant me diuen, bueno, i fem paella i tal i qual, i dic, no fem paella, el que volem és que allí mos deleiteu en la gastronomia de Vinaròs, aprofiteu que teniu els mitjans de comunicació, teniu les autoritats, teniu els cuiners de tota la comunitat, ensenyeu-nos la vostra gastronomia. I la paella ja l'han cuinat, doncs que no mengem paella valenciana. I això és el que se va fer. Com serem el producte de proximitat nostre. Clar. Correcte. Se tracta d'això. Algú vol preguntar alguna cosa més? Important que l'equip que surti. Bueno, assisten els 46 que s'han preinscrit. Estic quasi en paperets. Vas nomenar l'estudiant. Sí, jo n'hi diguem... Deuen estar per ordre, no? Però perquè no me'n deixi ningú, no? Perquè comptem. La roseria de la mejilloria de Benidorm, sí. Alacant. Bar roseria Casa Navarro, sí. Almenara, Castelló. Rafael, lo cristalero de Vinaròs, Castelló. Sí. Restaurant Vaivén al Cosebre, Castelló. No. Bueno, n'hi haurà algun antes, de Burriana. Can Ros, restaurant Burriana, Castelló. ¿Vale? És que a mi això m'ha traspapelat algú. Vale. Ho estan tots. Can Balear, València. Sí. Arroseria Culla 7, Alfafar, sí. València. Restaurant El Mosaic Meliana, sí. De València. Can Ferran, primera estació, Gandia, València. Sí. El Pedal Averic, València. Sí. Asador Alfàbega, El Xinet, València. Sí. Restaurant Mal del Cabanyar, sí. València.
Restaurant Bar San Pablo de València. Sí. Suquet La Francesa del Carmen, València. Sí. Restaurant El Sarao de Canet de Berenguer, sí, València. Restaurant Les Palmeres, Benimaclet, València. Sí. Arrosseria Chef Amadeo Gandia, sí, València. Platja de Gandia, en este caso. Casa Macario Tavernes de la Valldigna, València. Sí. Blue Arribar, València. Sí. La Hoteliana de València. Sí. Restaurant Caladio Llombai, València. Sí. Restaurant Mas Blayet, València. Sí. Restaurant El Sars de l'Alcúdia, sí, València. La Garrofera Serra, València. Sí. El Gastrónomo Restaurant, València. Sí. Restaurant Miguel i Juani, l'Alcúdia, València. Sí. Restaurant Moixama Picanya, València. Sí. La Llar del Pescaor, el sí, Palmar, València. La Cantina de Russafa, València. Sí. Bar Bonestar, València. Sí. La Mar Salà, Cullera, València. Sí. Restaurant Setaigües, Siete Aguas, València. Sí. El Sitio Arroceria Quart de Poblet, València. Sí. Anzuelo, Catarrocha, València. Sí. Restaurant Vinyuit Food Arroceria, València. Sí. Terra i Mar, Gandia, València. Sí. Restaurant Nas, València. Sí. Restaurant Casa Picanterra, Cullera, València. Sí. Ca Teresa, El Saler, València. Sí. Restaurant Ocho Encimas, Caudete, València. Sí. La Volteta Restaurant, Vétera, València. Sí. Alqueria de l'Horta, d'Alboraya, València. Sí. Alejandro Platero, Restaurant, València. Sí. Restaurant Tabi Carrossos i Brases, Llombai, València. Sí. Capricho número 8, Platja de Xeraco, València. Sí. I l'últim, i no menys important, Arroseria El Rec, El Palmar, València. Sí. Val, doncs ara, com tenen que ser 40, anem a extraure'n 6, perquè anem 46, i això 6, per ordre, conforme han estat, se quedaran de suplents, per si passarà alguna cosa. Vale? Entonces, és més fàcil treure'n 6 i els altres sí, se sí, queden. Pues, jo li vaig donar l'honor a la senyora alcaldessa, que no te conflicte, no coneix a ningú, bueno, millor algú d'aquí de terreno. Va, no miraré. Uno, aquí. A veure, uno, espera. Apunta-te-ho, ja l'ho també. El primer suplent és Casa Macario, Tavernes de la Valldigna. Vale? Espera, Casa Macario, on està Casa Macario? Suplent, Blue Arribar, València. Ser La Volteta, Restaurant Vétera, València. Restaurant Bar San Pablo, València. Can Ferran, primera estació, Gandia, València. Quint. I l'últim. La Roceria de la Mejillonera, Benidorm, al camp. Que llàstima, que el gany ja no vindrà. Bueno, l'alcaldessa ho va fer bé, que de Castelló no s'ha llevat a ningú, eh? Bueno, doncs ara, a partir de demà, si voleu ja vos diré ara, vos puc passar el llistat perquè sapigueu, vos ho corregiré ara, quins són els que han participat, per si voleu publicar-lo, i nosaltres ja a partir d'esta nit vesprà o demà farem arribar a cada un quines són les deixons. I com altres són molt estrictes, a tots aquells que sí que van a vindre, s'enviarem ja este formato per a que tinguin que donar-nos els datos, perquè els que vinguin així a participar, l'equip que ve així, tenen que estar registrats en el restaurant, tenen que estar en nòmina, i després són els que tenen que mirar a sueta, vull dir que són moltes, ho controlem molt. ¿Vale? Però bueno, moltíssimes gràcies a tots per la vostra atenció i esperem veure-vos el dia 15 allí, a que vingueu a veure el concurs.